Dilluns a la tarda, al pati de la residència Inglà de Via, Vilafranca acollia un dels actes de l'edició d'aquest 2017 del Festival en Veu Alta, concretament les lectures dels voluntaris de l'EVA 354. Aquest grup de voluntaris, com explica la seva coordinadora, la Rosa Vendrell, va començar a caminar sota el paraigua del festival fa uns 3 anys. La intenció era acostar lectures a persones que per algun motiu poden tenir-ne dificultat. Van començar anant a residències de gent gran o centres d'atenció a persones amb algun tipus de problemàtica, ja siguin físiques o mentals. I ara doncs, estem en aquests llocs, bàsicament amb residències de gent gran, residències de persones amb algun problema físic o mental i també amb altres llocs on ens demanen. Són voluntariat setmanal, quinzenal o mensual, en funció dels espais i la disponibilitat de la gent, amb estils diferents de lectures, amb estils diferents de narració i amb poesia, narrativa, ciència-ficció, acudits també, és a dir, cada persona llegeix el que vol compartir i és una mica un espai també de trobada i comunicació. Acostumen a tenir força participació en les seves sessions, com aquesta que feien dilluns a l'Inglà de Via. En aquesta edició, Vendrell comenta que a banda de les lectures que vulgui fer cada voluntari, miren d'incloure també textos de Glòria Fuentes o Montserrat Roig. Les lectures són de temàtica oberta i cada persona tria els textos que vol compartir, però cada any doncs, busquem alguna efemèrides o fer algun homenatge a algú i aquest any gairebé totes les lectures tenen Glòria Fuertes, tenen Aurora Bertrana i tenen Montserrat Roig, a part de, ja et dic, les que es vulgui compartir. I intentem una mica doncs, homenatjar aquests personatges que es commemora el naixement o la mort o alguna edició especial d'algun dels seus llibres. En el marc d'aquesta edició 2017 de l'EVA, els voluntaris de l'EVA 354 han portat les seves lectures també a Sant Sadurní, a Torrelavit, al Ricard Fortuny i a la Biblioteca Torres i Bages de Vilafranca, i aniran en els propers dies també a Sant Quintí, Torrelles i Subirats.